Sóc el Jaume Villacampa Rodó, tinc 66 anys i el 17 de setembre de l'any passat vaig agafar un ictus molt fort i després amb la meva filla vam parlar què faríem amb mi perquè estava molt tocat. Total que la meva filla va dir tenim que anar al vapor gran. Papa, dic, doncs ja em pots apuntar, que va ser la meva salvació. Aquí l'atenció és el 100%. Les auxiliars són les que et cuiden, les que t'aixequen, et posen a dormir i et donen de menjar. A més, aquí pots sortir i entrar quan tu vulguis. Jo, com no puc, camino, però encara no estic molt segur. La meva filla ve 2 dies a la setmana i el diumenge passo el dia pràcticament amb ella. Vull dir que millor no podem estar. Jo estic molt content i no puc dir res més. Al contrari, tot el millor.